2, 4, 5. En Joan. Sí, jo li vaig dir que era Ja veieu que aquest any ens hem desplaçat perquè el vent no ens deixaria fer la celebració en condicions. Espero i desitjo que sigui una festa ben reeixida i que pensem l'any vinent que serà el 75è aniversari. Hauria de ser una festa ben joiosa per tots. I per celebrar-ho, us informo que estem amb la intenció de fer una samarreta commemorativa, més o menys com es va fer aquesta que porto ara, quan vam fer 50 anys. Esperem que el dissenyador ens la sàpiga fer amb gust i que tot vagi bé. O sigui que endavant i en comencem amb el repartiment de premis, que segurament és el que esteu esperant més que altra cosa. Bueno, que tinguem bona festa a tots. La constància de l'any 23, que les donem ara en aquest any 2024, i començarem pels 10 anys d'assistència a la platja. Primer donarem el de Canovelles, Jordi Lloreda Collell. Jordi Lloreda. Poseu aquí davant de la taula i farem una foto de grup. Anirem ja per les medalles dels 15 anys d'assistència. I ara d'Igualada, Claudi Canals Sorís. Ja és estrany, Ja és estrany. Poseu-vos aquí davant per fer la foto, de grup. Bé, passarem ara als de 20 anys d'assistència. De Folgueroles, Sergi Gordillo Alfredo. Doncs ja estem dels d'aquí, els de 20 anys. Poseu-vos aquí que fem la foto. Per 25 anys. Comencem per Centelles. Josep Vidal Barjoan. 25 anys. Anna Benet Berenera. I també de Tona el David Mir Serra. Són els de 25 anys per assistència. Poseu-vos aquí davant que fem la foto. Ja són anys, 25. Més encara són els de 30. Som-hi. De Granollers, Joan Requesens Rovira. De la Garriga, Marina Castells Marquès. I de Sant Julià de Vilatorta, Guillem Parés Panamà. 3 anys? Ja costa, costa això. Aquí hi ha trampa, aquí hi ha trampa.
Sí, poseu aquí que fem la foto. Molt bé, enhorabona. Pels 35 de Santa Eulàlia de Ronçana, Lluís de l'Obart Duran. I de Sant Vicenç de Montalt, Agustí Soler Diar. Poseu d'aquí que fem una foto. Enhorabona. Anem pels 40 anys d'assistència. De Centelles, Maria Dolors Soler Comermes. Molt bé. De la Garriga, Raquel Berniol Colom. Ai, que curat. De Manresa, Montserrat Bagués Ribas. Ja ho sé, ja et conec, ja. No ets la De Sant primera. Miquel de Balanyà, Marta Vallbona Pujol. Ets la primera. Santa Maria de Palau Tordera, Montserrat Paitoví Nadal. Cinc dones, Totes dones, Felicitats. Ja us podeu posar aquí perquè la foto. I ara ja anem pels més veterans d'aquest any. Els de 50 anys d'assistència. Els més grans. Anem cap allà, anem. Vine. Remei Missé Senyer. Remei. carinyo. Molt bé, doncs acabat l'acte aquest del repartiment de les medalles i els premis a l'assistència, el proper acte és la missa que la celebrarà el bisbe de Vic, no sé, Romà Casanova. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó. Som aquí, Senyor. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó. En del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. I en el vostre esperit. Quin regal poder celebrar l'Eucaristia aquí, avui diumenge dia del Senyor, i aquí en aquell lloc, al cim de Matagalls, i avui, aquest any, en aquest emplaçament, degut al vent, però també tenim al fons tota aquesta vall i Viladrau, que és un regal també de Déu. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano la... Lectura del llibre del profeta Amós. En aquells dies, Amasies, sacerdot de Betel, digué a Amós: Vident, vés-te'n d'aquí, fuig al país de Judà. Menja-hi el teu pa i fes-hi de profeta, però aquí a Betel guarda't de tornar-hi a fer de profeta, que això és un santuari del rei, un temple de l'estat. El Senyor sigui amb vosaltres. I en el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps Jesús cridà als 12 i començà d'enviar-los de dos en dos. Els donà poder sobre els esperits malignes i els recomanà que fora del bastó no prenguessin res per al camí, ni pa, ni sarró, ni diners, ni un altre vestit, i només les sandàlies per calçar aquest cim del Montseny, en el goig de participar en el 74è aplec de Matagalls. Una tradició, doncs, de solera, que es manté des de l'any 1950, quan es va canonitzar el pare Claret. Era just que es fes així, donada la presència del sant de Sallent a la parròquia de Viladrau, com a rector regent, i el seu interès
en la creu d'aquest cim, la qual va ser restaurada per ell. Aquesta fou la intuïció del pare Faustí Illa, l'ànima dels aplecs de Matagalls, juntament amb tots els que han fet i fan possible aquesta realitat que ens omple de goig i fa créixer la nostra fraternitat. Està clar, per tant, la relació entre Sant Antoni Maria Claret i el nostre aplec. I en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa amb les seves mans santes i venerables i, donant-vos gràcies, el partir i el donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Cos sagrat, mentre seràs fort, calze sant, veu la meva sang, que jo sóc la vida i jo sóc l'amor. Oh Senyor, reuneix els homes amb l'amor, i l'amor ens pura prendre el teu amor. Oh sagrat, mentre seràs fort. Acció de gràcies. Gràcies, Senyor, pel meu grapat de terra, vivificat pel vostre bleix diví, per l'esperit que anima la desferra. La vostra imatge heu donar-me per auster bressol, pel niu de pedra, pel capliu de braça, pels vells camins enamorats del sol, pel vers amic, pels mestres, pel pa d'Eucaristia, que em dóna el cel a l'hora terrenal. Hem complert ja el que és propi d'aquest aplec, que és celebrar també l'Eucaristia aquí. Però, bueno, i encara més quan que ve és els 75 anys. Sí. I ben reeixit, això, eh? Vinga, va. Farem-ho. Farem venir la Ben família. reeixit. Farem-ho i que podem trobar-nos al volt de la creu i podem cantar els adeus, que no sé si avui seria interessant anar-ho a fer allà dalt. Sí, jo crec Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Pare, Fill Fill i Espírit Sant. i Esperit Sant. Amén. Amén. Germans, aneu-vos en pau. Donem gràcies, Senyor. T'han donat la medalla. Has arribat a temps. És l'hora del saber, ens hem de dir adéu-siau, germans, feu-nos les mans, senyal d'amor, senyal de pau. El nostre comiat diu a reveure a Déu plau i ens estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau. No és un adéu per sempre, és un adéu per un instant. Al cel la refarem i fins potser serà més gran. L'any que ve a tots. Salutacions a tots. Visca Catalunya, doncs visca Catalunya. I que tinguem un govern que l'encerti.